per treure la falta al Cardedeu. El Cardedeu llença la pilota cap dins a l'àrea, cuidado, perill, bé Ferran, bé, ben aturada pel Ferran. El Ferran la treu ràpidament cap a la part esquerra. Combina amb Víctor, amb Angere. Angere li torna amb Víctor. En Víctor li passa en Marc. En Marc més enrere cap en Pol de la Viuda. El Cardedeu pressionant. Rep la pilota en Pau. En Pau combina amb Eric. Eric pressionat, la torna amb en Pau. En Pau li torna amb Eric. Eric progressa, la passa al mig del camp cap en Carles. En Carles travessa la línia de mig del camp, la passa cap a Eric una altra vegada. En Eric s'aproxima a l'àrea, fa una centrada. Oh, què ha fet en Aitor? Xuta en Víctor al pal i l'atura el porter. Quina jugada de tiralínies! Quina jugada de tiralínies acaba de fer el Manlleu! Molt bé, nois, molt bé! Espectacular! Espectacular!